Donat el sistema elèctric de la figura, se'ns demana determinar les equacions diferencials o bé el diagrama de blocs elementals que descriuen el sistema, considerant que l'entrada és el voltatge U de T i la sortida el voltatge Y de T del condensador C2. El que faré en aquest vídeo és il·lustrar com es troba el model en forma de funció de transferència a partir de les equacions diferencials i del diagrama de blocs. Començarem pel primer mètode, les equacions diferencials, on podeu veure, aquí la primera expressió, que el que he aplicat és la llei de Kirchhoff, en la qual entre un punt i ell mateix no hi ha diferència de potencial. D'aquesta manera ens queda escrit que la tensió aplicada a l'entrada, U de T, menys la caiguda de tensió en aquesta resistència, que és la mateixa, com veiem, que la del condensador C1, menys la tensió a la autoinductància, menys la tensió de sortida, que és la mateixa que la del condensador C2, és igual a 0, ja que no hi ha diferència de potencial entre un punt i ell mateix. Això ho podem reescriure deixant U de T a un membre de la igualtat, movent Y de T, que és la sortida, a l'altre membre de la igualtat, i el repte serà ara aconseguir una única equació diferencial on només hi aparegui el senyal d'entrada i el senyal de sortida del sistema que volem modelitzar. En aquest cas, partim d'aquesta expressió, que és la que acabem d'obtenir a través de la llei de Kirchhoff, i anem a fer unes quantes equivalències o unes quantes lleis físiques que es poden aplicar en aquest sistema. Observem que el corrent I de T és aquest d'aquí, és el corrent que està circulant tant per l'autoinductància com pel condensador C2, es pot expressar pel que fa en el condensador C2 com a C per la derivada respecte del temps de la tensió en bornes. També observem a l'última expressió aquí on la tensió en bornes de l'autoinductància és L per la derivada d'aquest corrent. Aquestes expressions les utilitzarem més endavant per aconseguir aquesta equació diferencial única on només apareguin l'entrada U i la sortida Y. També podem observar de l'esquema que aquest corrent I de T es bifurca en dos corrents, un el que passa per la resistència R i l'altre el que passa pel condensador C1, de manera que ens dona lloc a aquesta expressió d'aquí. També podem veure en el diagrama on el voltatge en bornes de la resistència és el mateix voltatge en bornes del condensador C1, que és el que s'escriu en aquesta expressió. Recordeu que per la llei d'Ohm, R per el corrent que està travessant aquesta resistència és el seu voltatge, i en el cas del condensador, el voltatge en bornes d'ell és un partit per C per la integral del corrent que el travessa. Agafem aquestes expressions i per arribar a aconseguir la transformada de Laplace, de la sortida i de l'entrada relacionades a través d'una sola equació, apliquem la pròpia transformada de Laplace. Veieu que la primera de totes és la llei de Kirchhoff, bàsicament. La segona expressió és la que relaciona el corrent I de T amb el voltatge en bornes del condensador C2, el voltatge de sortida, on observeu que quan hi ha una derivada respecte del temps, el que apareix és una S a l'expressió transformada. Observarem que passa exactament el mateix en l'expressió del voltatge en l'autoinductància, on depèn proporcionalment L de la derivada del corrent, per això apareix una S aquí en aquesta expressió. Finalment, dir-vos que aquí apareix una integral que en condicions inicials nul·les, perquè tot això ho estem aplicant en condicions inicials nul·les, es transforma com a U partit per S. El que faré ara, que tinc aquest sistema d'equacions, per ara en lloc de ser diferencials ja són algèbriques o algebraiques, el que faré serà combinar-les amb la finalitat d'obtenir una única equació on hi aparegui la tensió d'entrada en el domini transformat i la tensió de sortida en el domini transformat. Per aconseguir-ho, parteixo d'aquest sistema d'equacions i el que faré serà manipular-lo. En principi, el primer que proposo és agafar aquest corrent, restar-li el corrent
de la resistència, recordeu que el corrent I de T és el que resulta de la suma de la resistència I del condensador, bàsicament el que passa per l'autoinductància L I pel condensador C2, I el poso en expressió, com podeu veure, amb aquesta d'aquí, el corrent I de T, ara és I de S, si li resto el corrent de la resistència, em queda el corrent que està circulant pel condensador, ja que si tinc el corrent total I li resto el corrent de la resistència, el que em queda és aquest d'aquí, el corrent del condensador. Tot això ho faré servir ara perquè veureu que en el cas que explicava abans que els dos elements, tant la resistència com el condensador, pel fet d'estar en paral·lel, tenen la mateixa diferència de potencial, això en la llei d'Ohm, recordeu que era R per I de R, el voltatge de la resistència, I en el cas del condensador, U partit per C, U per S, per el corrent del condensador, el teniu aquí, del condensador C1. Com que el corrent del condensador C1 es pot expressar com aquesta diferència, és el que he posat aquí. D'aquesta manera, tinc una equació, aquesta que podeu veure resultant aquí, que em relaciona el corrent a la resistència amb el corrent conjunt I de T, en aquest cas I de S perquè estic en el domini transformat. Dit d'una altra forma, que d'aquesta expressió que us estic comentant, que relaciona aquestes dues variables, puc arribar a aïllar I R de S I posar-ho en funció de I de S multiplicada per aquesta expressió d'aquí. El que sé també és que aquest corrent I de S el puc posar en funció de la tensió de sortida. De fet, és aquesta expressió original que teníem aquí, per la qual cosa puc reescriure l'equació original, que és aquesta, l'equació que parteix de la llei de Kirchhoff, i escric, observeu, la tensió d'entrada menys la tensió a la resistència. Estic aquí, tensió a la resistència. Observeu que la tensió a la resistència és R per el corrent de la resistència. Llavors, al tenir R per el corrent de la resistència, que seria U partit per U més RCUS per el corrent I de S, que alhora el corrent I de S, com podeu veure aquí, és C2 per la derivada per S, per I de S, Y de S, per la qual cosa, al final, aquest d'aquí, que és el voltatge de la resistència, és el producte de les dues coses, de R per el corrent IR, que no és altra cosa que aquesta funcioneta de transferència d'aquí multiplicada pel corrent, que és això d'aquí. Per tant, ja tinc un terme que depèn de l'entrada, un altre terme que depèn de la tensió de sortida i, finalment, tinc la tensió a l'autoinductància L. La tensió a l'autoinductància, us recordo que era aquesta d'aquí. L per la derivada del corrent que està circulant, que és el corrent conjunt, el I de S. Llavors, aquí tinc L, sí? Per la derivada de I de S. Com que I de S és C2 per S per I de S, tindré la L per C2 per la S per I de S, però m'apareix una S al quadrat, recordeu, una S provindrà d'aquí I l'altra S provindrà d'aquí. Per això queda S al quadrat. I tot això igual, seguim amb la llei de Kirchhoff, igual a Y de S. En resum, que aquesta expressió d'aquí és una expressió on només apareix l'entrada, U de S, i termes amb Y de S, que és el senyal de sortida. El que faré serà deixar les entrades o tot allò que depèn de l'entrada a un membre de la igualtat, tot allò que depèn de la sortida a un altre membre de la igualtat, per finalment poder obtenir la funció de transferència que habitualment anomenem G de S, que és el quocient entre la sortida dividit per l'entrada en el domini transformat. Si observeu, la sortida la tinc aquí en el domini transformat, l'entrada passaria dividint en aquí i a l'altre membre de la igualtat hauria de passar aquesta expressió però invertida. Per això el que estava aquí en el denominador ara queda en el numerador i el que estava en el numerador ara quedarà en el denominador. Una forma alternativa d'arribar a aquesta expressió és generant, de partida, en lloc de les equacions diferencials, el diagrama de blocs. Recordem que l'entrada al sistema és U de T, la sortida al sistema és Y de T, i aquí tinc l'entrada al diagrama de blocs, que és U de S, i la sortida, que és Y de S. Recordeu que per la llei de Kirchhoff, si agafo U de S, li resto la caiguda de tensió a la resistència i la caiguda de tensió a l'autoinductància, recordeu, aquí tinc la caiguda de tensió, o la tensió aplicada
U de T, val? Si li resto la caiguda de tensió a la resistència i la caiguda de tensió a l'autoinductància, em queda la tensió de sortida, que és la que teniu aquí com a sortida del diagrama. Recordeu que les operacions són més menys i més menys pel fet de que aquest element, diguem, U de T, aquest senyal, aporta energia al sistema, mentre que aquest la consumeix en forma de calor, aquest l'emmagatzema en forma de camp magnètic i aquest en forma de camp elèctric. Seguim amb el diagrama. Observeu que aquesta realimentació és el primer pas que he realitzat per la compleció del diagrama. Fixeu-vos bé, jo tinc que el voltatge de sortida coincideix amb el voltatge en bornes del condensador C2. Llavors, si jo agafo el voltatge en bornes del condensador C2, que és equivalent a Y de S, el derivo i el multiplico per C2, el que obtinc és el corrent que està circulant pel condensador C2, que alhora és el mateix corrent, és aquest d'aquí, que està circulant per l'autoinductància. De manera que si derivo aquest corrent i el multiplico per L, el que tinc és la tensió a l'autoinductància. Com puc obtenir ara la tensió a la resistència? La tensió a la resistència l'obtindré de la següent manera. Observeu que per obtenir la tensió a la resistència caldria saber aquest corrent IR. El multiplicaria pel valor d'R i tindria la tensió en bornes. El que passa és que aquest corrent R no el puc treure del diagrama. El que sí podria fer és agafar el corrent total, restar-li, com podeu observar aquí, el corrent del condensador, que ja veurem com el trec, del condensador C1, i amb això tindria el corrent que està circulant per la resistència R. Si multiplico per R, em dona el voltatge que estava cercant. Finalment, per acabar el diagrama de blocs, observeu que aquí tinc el voltatge de la resistència, que, com que està en paral·lel amb el condensador C1, això també es pot expressar com el voltatge del condensador C1. Fixeu-vos que si torno a fer el mateix que havia fet abans aquí, agafar el voltatge en bornes d'un condensador, derivar-lo i multiplicar-lo pel seu coeficient C1, obtindré el corrent que està circulant per aquest condensador i així puc acabar amb el diagrama de blocs. Per obtenir la funció de transferència, agafaré el diagrama de blocs de partida, que és aquest d'aquí, i començaré a efectuar-ne la reducció. Observeu que, en principi, se m'acut fer la reducció d'aquesta realimentació que podeu observar aquí. Fixeu-vos que és una realimentació que ja l'hem vist més d'una vegada a classe, més menys, on l'entrada és aquesta, i fixeu-vos que la sortida torna a aparèixer aquí al comparador i torna a ser l'entrada d'aquest bloc R, val? Però entra com a negativa. Recordeu que per reduir aquest diagrama i deixar-lo com un sol bloc, aplicàvem aquella expressió de G dividit per 1 més G per H, sent G, en aquest cas, aquest bloc de la cadena directa, i H, aquest bloc de la cadena de realimentació. Si aplico aquesta expressió, m'acaba quedant aquesta funció de transferència d'aquí, on veieu que ja ha desaparegut la realimentació i s'ha simplificat amb un únic bloc. El mateix sembla ser que podria fer amb aquest diagrama d'aquí, amb aquesta part d'aquí del diagrama. El problema és que el corrent neix d'aquí i m'està impedint poder tancar aquesta part del diagrama, aquesta realimentació, i deixar-la com un únic bloc. El que estaria bé és poder agafar aquest senyal d'aquí, treure'l a la part final i poder reduir el diagrama de blocs. Per poder-ho fer, observeu que si volia moure el senyal originalment aquest d'aquí al final, que és el meu objectiu, observeu que aquí el senyal està multiplicat per C2 i S. Fixeu-vos que aquí apareix la Y, està multiplicada per C2S i això em proporciona el corrent I llatina de S. Clar, si jo ara, en lloc de punxar aquí, el que agafo és punxar la realimentació aquí, hauré de deixar el diagrama tal qual estava. I l'única manera de fer-ho és que, com que aquí el senyal Y de S encara no estava multiplicat per C2S, és aquí que ho està, però aquí encara no ho està. Per la qual cosa el que faig és aquest bloc d'aquí, també el poso en aquí, per deixar el sistema com estava. D'aquesta manera ja es pot agafar i reduir aquesta realimentació interna, deixar-la com un únic bloc, i posteriorment reduir la realimentació externa. Fixeu-vos que per reduir la realimentació interna el que he fet ha estat multiplicar aquests dos blocs, i em queda LC2S al quadrat, i ara ja podré tancar aquest llaç intern, que és el que faig aquí, precisament, si observeu.
Això d'aquí és fruit d'haver aplicat l'expressió que ja coneixem, G dividit per 1 més G per H, on la G en aquest cas ens val 1 i la H és aquest bloc que hi ha aquí. Si faig això, em queda aquest terme, aquest bloc simplificat, i finalment només cal que tanqui una vegada més, tornant a prendre ara com a nova G aquesta d'aquí, com a nova H aquesta d'aquí. Observeu que sempre les comparacions són més menys, per això puc aplicar directament aquesta expressió. Si no fossin més menys i fossin una altra combinació de signes, podríeu jugar amb els signes o bé d'aquest bloc, o bé d'aquest bloc, o bé de posar aquí un canvi de signe, de manera que el diagrama quedi d'aquesta forma, quedi que el comparador és més menys, i així podeu utilitzar aquesta expressió G partit per 1 més GH. Si l'aplico amb aquests dos blocs, amb aquesta realimentació, em queda reduïda d'aquesta forma, on només m'apareix l'entrada, la sortida del sistema en el domini transformat, i això d'aquí, que és la meva funció de transferència final que estava buscant, i que és la mateixa que la que he obtingut abans, reduint o substituint una equació diferencial a dins d'una altra, però en el domini transformat.